però jo penso que cada vegada tenim més gent que ens ve a visitar per aquest turisme gastronòmic, el qual també ens estem abanderant. És una de les coses que els polítics també s'estan donant compte, que igual no s'havien donat tant de compte, però s'estan donant compte de la importància que té la gastronomia per a poder atraure públic a la nostra província. El que has dit ara és una cosa fonamental. Vull dir, quan jo vaig de vacances, n'hi ha, no te dic tots, però un 70% de la gent se fixa en el que va menjar. Perquè si vaig a un puesto on vaig a menjar mal, doncs igual no vaig. A mi me passa normal. A mi em passa molt important menjar. Jo vaig als puestos per menjar. Bueno, però a lo millor dius, no n'hi ha tant, però possible, però vull menjar bé, no vull menjar mal. Pues entonces es lo que pasa, ¿no? Y creo que cada día más, y la gente se está fijando muchísimo en la salud que té una zona, en la part gastronómica. I a més és que ens estan demanant que siguem sostenibles, que consumim producte de proximitat, quan tenim un producte que vas a per, i ara parle de simplement d'una tomata, de l'hort, de Torreblanca, que t'arriba en l'època de les tomates, que estan boníssimes i estan al mateix preu, o inclús moltes vegades, perquè fique del terreno, estan hasta més econòmiques, sí, que una tomata que te ve, pues, de lo que diem, de Múrcia o d'un altre... No, i la pena, jo no me recordo, no sé quina cosa vaig fer jo... Ah, sí, me'n recordo ara, a l'Astrònoma, la fira esta que se fa a València, que vaig anar a fer una cosa en taronja i almela, bueno, algo d'ací producte, vaig fer alguna demostració allí en coses d'estes. I, claro, se me va ocorrir comprar, estava en macro, i no sé per temps, perquè jo el compro sempre a un llaurador que n'hi ha ací, que està al costat de ma casa, ací Castelló, i el compro ahir, no? Però aquell dia, per el que sigui, no sé, estava en macro i me va vindre bé comprar-ho allí. I mira, origen Sud-àfrica, joder, la marca d'ací, i era de Sud-àfrica, la taronja. Això no se pot permetre. Això no se pot permetre.